Quan pensem en els grans genis de la història, sovint pensem en noms moderns, però molt abans de Leonardo da Vinci, d'Hipàtria d'Alexandria, molt abans d'Arquímedes, de Madame Curie, fins i tot molt abans que tots els filòsofs grecs, Egipte ja havia donat al món una d'aquelles figures que canvien el rumb de la civilització. Estic parlant d'Imhotep. No era rei, no era un déu. Com a mínim al principi no era un déu. Era una persona real, un home. I tanmateix, la seva empremta va ser tan profunda que els egipcis, segles després de la seva mort, van acabar venerant-lo com si fos quelcom més que humà. Imhotep va viure a l'època del rei Djoser, a la tercera dinastia, i es creu que era viu i en actiu durant el regnat del seu successor Sehemhet. Fins i tot hi ha indicis, hi ha alguns investigadors que ens diuen que podia haver viscut encara durant els regnats posteriors de Java i fins i tot de Huni. Una llarga vida en un moment en què Egipte encara estava construint la seva manera d'entendre el poder, d'entendre el món, la vida, el món dels vius, també el món dels morts, l'eternitat, estava construint les seves llegendes, les seves cosmogonies, les seves teogonies, no? Eh, I, per descomptat, estava encara creant aquell imaginari de l'eternitat, del més enllà, de la mort. I és aquí on apareix Imhotep. No com una figura secundària, sinó com una ment privilegiada en el centre mateix del poder. Els títols segurs que conservem d'ell ja ens parlen d'un home extraordinari. Ens parlen de príncep, portador del segell reial del rei del Baix Egipte, gran dels vidents de Heliòpolis, i això és molt important perquè és una figura d'una altíssima autoritat religiosa. I també ens diuen que era director dels escultors. Només això ja ens diu que no era simplement un tècnic o un funcionari, era una figura d'estat, un home d'elit, un savi de la cort i probablement una de les grans ments organitzadores del seu temps. I ara ve el més impressionant. En una època en què la pedra monumental encara no havia arribat al seu gran desenvolupament, Imhotep és la figura que la tradició associa amb una autèntica revolució arquitectònica. El conjunt funerari de Djoser a Saqqara i la piràmide esglaonada, considerada la primera gran construcció monumental en pedra de la història egípcia. Encara que les inscripcions contemporànies no el defineixen explícitament a ell com a arquitecte, no se'ns parla d'ell com a arquitecte, la tradició posterior egípcia, pròpia egípcia, la memòria històrica, el van recordar exactament d'aquesta manera, com l'home que havia fet possible allò que abans no existia. I això és enorme. Perquè canviar una tècnica és important, però canviar la manera com una civilització construeix l'eternitat, això ja és una altra cosa. Imhotep no només representa la intel·ligència, representa el moment en què el talent individual irromp amb tanta força que deixa marca durant mil·lennis. D'ell no conservem cap document escrit de la seva pròpia mà, tot i que els egipcis deien que era l'autor d'un compendi mèdic que mostrava 100 termes anatòmics i 48 lesions amb els seus possibles tractaments, el que avui dia coneixem com el papir Edwin Smith, datat sobre el 1600 abans de la nostra era, però que seria una còpia del text original d'Imhotep. Així és com sabem que molts segles després encara era recordat com a model de saviesa. Textos posteriors a la seva època parlen de les seves paraules, del que ell havia dit, com a paraules, ens parlen de les paraules d'Imhotep, com si fossin dignes de ser repetides i de ser venerades. Ens parlen de textos didàctics sobre religió, sobre moralitat, que haurien estat redactats per la seva mà, però que avui dia s'han perdut per sempre. Més endavant, la tradició el convertirà en savi, en escriptor, home de ciència i fins i tot en senador. És a dir, la seva biografia, la real, es va anar transformant en llegenda. Però això només ho fa qui abans ha estat immens. I aquí hi ha una idea meravellosa. Imhotep és una de les poques persones no reials de l'antic Egipte que van travessar totes les fronteres possibles. Va començar com a servidor del rei, va continuar en la memòria com a savi i va acabar convertit en una divinitat, sobretot a partir de la baixa època i durant el període ptolemaic.
quan ja era venerat com a déu de la saviesa i de la curació, i els grecs el van identificar amb Asclepi. I això no passa perquè sí. Això passa quan una cultura sencera reconeix que hi ha hagut algú fora del comú. Per això, quan parlem d'Imhotep, no parlem només d'un egipci brillant. Parlem d'un d'aquells genis que apareixen molt poques vegades en la història, persones capaces de veure el que altres encara no veuen, persones que no només fan millor el que ja existeix, sinó que obren una nova porta. Imhotep va ser, en aquest sentit, un creador de possibilitats, un home que va ajudar Egipte a imaginar-se més gran, més sòlid, més etern. I quan una civilització aprèn a imaginar-se eterna, ja no torna a ser la mateixa. Ara bé, precisament perquè la seva figura és tan poderosa, al seu voltant, al seu entorn, també ha nascut i han proliferat lectures fantasioses. En ambients pseudocientífics, sobretot dins de la narrativa dels anomenats antics astronautes o antics alienígenes ancestrals, de vegades s'ha dit que Imhotep no podia ser en cap moment, en cap cas, un ésser humà, que potser era un enviat, un ésser superior, o fins i tot directament un alienígena que hauria transmès coneixement a la humanitat, als egipcis. Aquests tipus de teories formen part de la pseudociència i no poden ser acceptades en cap cas ni per l'arqueologia ni per la historiografia seriosa. De fet, els estudis crítics sobre aquesta mena de discursos remarquen que acostumen a convertir en misteri sobrenatural allò que en realitat és el resultat del talent, de l'enginy i de l'organització de les cultures antigues, en aquest cas la cultura egípcia, i en aquest cas enfocada en aquesta persona, aquest personatge, Imhotep. Pensar que Imhotep havia de ser un alienígena perquè era massa intel·ligent no l'exalta, en realitat li treu mèrit. I no només a ell, també li treu mèrit a Egipte, perquè al darrere d'aquestes teories hi ha una idea molt pobra, i és que els antics no podien ser prou brillants per ells mateixos. La història real, la que coneixem, la que tractem els historiadors, és molt més impressionant que la fantasia. La història real ens diu que fa més de 4.500 anys, en terres d'Egipte, va existir un home tan extraordinari que encara avui continuem parlant d'ell. I això, sincerament, ja és prou prodigiós. Dir que els avenços de la humanitat i els seus genis eren d'origen alienígena és el mateix que dir que les persones, amb tots els respectes, són idiotes, que no sabem fer la O amb un canuto, permeteu-me aquest barbarisme, i que només s'expliquen els avenços tècnics per la intermediació d'altres éssers vinguts de vés a saber de quines galàxies. És una explicació simplista i amb tots els respectes, o sense cap respecte. És una explicació mancada de base, ja no científica, sinó de base lògica, de sentit comú i de sentit humà. I el més fascinant és que encara avui Imhotep ens continua desafiant. La seva tomba no s'ha identificat, no s'ha trobat encara. Continua sent un dels grans misteris de la història, un dels grans misteris de Saqqara. La recerca més pública més visible dels últims anys s'ha associat sobretot a Zahi Hawass i a la seva missió a Saqqara, precisament, els quals han expressat repetidament el desig de localitzar-la, de que estan molt a prop, però de moment res de res. És com si Imhotep, fins i tot després de la seva mort, continués fent el mateix que va fer en vida, obligar-nos a mirar més enllà, a excavar més profundament i admetre que encara no ho sabem tot d'ell. Per això Imhotep no és només una figura del passat, és un símbol. El símbol del geni humà, del geni que arriba a un nivell tan alt que gairebé sembla impossible. Però no cal tenir-li ni inventar-li orígens extraterrestres. N'hi ha prou amb entendre una cosa, i és que de vegades un sol ésser, una sola persona, un ésser humà, pot canviar la història. I Imhotep ho va fer.